el nostre cas és del setembre de 2020, va ser quan en Vox va venir al Raval i va dir lo de l'estercolero multicultural, va ser quan van començar a dir aquesta frase, o sigui, a insultar a tot un barri, parlant amb els diferents grups de WhatsApp del barri, tal, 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 ei, què fem, no sé què, que està Vox aquí, doncs pues vinga, quedem a la Rambla Raval. Éramos unas 100 persones. Els Mossos coneixen perfectament, els Mossos de Ciutat Vella, que són els que van fer, coneixen perfectament amb moltes de les persones que estaven allà, perquè són gent que van als desnonaments, són gent que van a manifestacions, són gent que van als consells de barri perquè són de la xarxa veïnal, són de l'associació de comerciants que també estaven allà, o sigui, era algo loco, però només imputen a 8 persones. Justament 8 que militem, que saben, que militem a diferents espais. Gent del sindicat d'habitatge, o sigui, gent escollida a dit. O sigui, això és algú sentat i dit, este sí, este no. Què busca la repressió? Doncs pues busca aturar la dissidència política. En el nostre cas, l'antifeixisme, just amb aquesta causa. Una cosa també és molt escandalosa són els informes de polarització realitzats pels cossos policials. ¿Vale? Perquè per poder imputar-nos delictes d'odis té que haver-hi un component polític. Vale, pues, diu a l'escrit d'acusació diu exactament això. Hacen uso de bandera violeta, identificativa de la reivindicació feminista i associada a determinats col·lectius de lucha contra el patriarcado. I també diu més endavant, exhibició d'una bandera totalment roja. Símbolo asociado a corrientes ideológicas vinculadas al comunismo y al sindicalismo marxista. Vale, pues per portar bandera lila, per portar bandera rosa, ens poden demanar molts més anys de presó. I això, llavors, arribem allà i el Ministeri Fiscal ens demana 36.000 euros de pena multa, la prohibició d'apropament i comunicació amb Rocío Emer, Ignacio Garriga, José Luis Temple, el nazi Jorge Alberto de la Fuente i Nerea Andrés Antón, la prohibició d'anar durant 3 anys a actes de Vox i 3.000... que no tinc ganes jo, però... Per la seva banda, Ignacio Garriga i Rocío Emer ens demanen 6 anys i 2 mesos de presó i 2, a Libra i l'Anna, que són persones negres del Senegal i del Brasil, els demanen retirar papers i deportació, a més, ¿vale? Lo máximo... de lo máximo.